d'aquest ben dit reprenem els anomenats anglicismes lèxics, que són les paraules interferides per l'anglès. En altres ben dit, que et convidem a veure, ja hem avançat algunes coses sobre l'assignació d'un significat impropi a algunes paraules existents en la nostra llengua, que s'assemblen a altres de l'anglès, però que tenen un significat diferent. El problema ve quan importem de manera indeguda aquest significat i l'atribuïm a la nostra paraula similar. Per exemple, sever, que vol dir rígid o inflexible en el comportament, utilitzat com l'anglès severe i aplicat a malalties o circumstàncies negatives com pobresa o sequera, quan, de fet, hauríem d'utilitzar com normalment diem, greu, malaltia greu, sequera greu o extrema. Més casos. Aplicar vol dir posar alguna cosa sobre alguna altra o sobre algú amb un fi determinat. Aplicar una capa d'oli a la fusta, aplicar un remei a un malalt, aplicar-se a l'estudi. No vol dir, com en l'anglès, sol·licitar o presentar una sol·licitud. Aplicar tampoc s'utilitza com en anglès en construccions com aquesta caracterització aplica a tots els casos considerats, sinó que és aplicable a tots els casos considerats. En la nostra llengua, eventual indica que és incert que s'esdevinga, que tant pot ocórrer com no. L'operació és segura, però poden sorgir complicacions eventuals. Les despeses fixes les paguem del fons, les eventuals amb derrames. En anglès, en canvi, eventual indica que ocorre o ocorrerà finalment amb total seguretat. Així, the eventual cost is 50% higher es tradueix per el cost definitiu o final és un 50% superior. After a brilliant first half, we were disappointed with the eventual result. Equival a, després d'una primera part brillant, estàvem decebuts amb el resultat final o definitiu. L'adverbi relacionat, eventually, també s'usa impròpiament per a dir finalment o al final. Un tòpic és, en l'oratòria i lògica, un argument general aplicable a tots els casos anàlegs i, sobretot, té el significat més comú de trivialitat que molta gent repeteix de manera acrítica. Però calcant de l'anglès, a vegades s'utilitza tòpic impròpiament com a tema o un tema de debat. Si parlem dels tòpics que són tendència en una xarxa social, allò que realment diem no són els temes que hi són tendència, sinó les trivialitats que més s'hi repeteixen. Un altre exemple similar és tribut a algú. Faran un concert de o en tribut als Beatles. Un tribut és un impost. Quan volem expressar el reconeixement respecte a algú, parlem d'homenatge. Faran un concert d'homenatge als Beatles. Ben dit, evitarem els anglicismes lèxics com aplicar en compte de sol·licitar o presentar una sol·licitud. O això aplica a tots els casos, en lloc d'això és aplicable a tots els casos. I també l'ús d'eventual per a dir final o definitiu, com en cost o resultat final. Tòpic per a tema i tribut per a homenatge.